Són alguns dels més de 300 participants de la 76a sessió internacional del Parlament Europeu dels Joves. Durant 9 dies debaten a Barcelona sobre el futur europeu. A la Torre de Bellesguard, els joves de 36 països han fet la seva primera presa de contacte, una experiència que va més enllà del debat polític. És una manera de conocer gente, de aprender un montón de cosas, de aprender cómo son otras culturas, otras maneras de vivir, y la verdad que es una experiencia que no voy a olvidar nunca. Y es una manera de aprender sobre la Unión Europea y sobre los mecanismos del Parlamento Europeo y de la Comisión Europea, y también de conocer a gente de todo el mundo y gente que comparte intereses con ellos. Amb el lema Caminant cap un esperit comú europeu, les jornades són una simulació del Parlament. S'organitzen en comissions, intercanvien idees, debaten i voten les resolucions que a moda d'exemple enviaran a Brussel·les. L'objectiu, fer sentir la seva veu. El que pretén és acostar els joves de tota Europa a les institucions europees, fer que no els semblin llunyanes i fer que vegin que ells hi poden incidir, ells poden i tenen molt a veure. L'augment dels euroscèptics, l'educació financera, les desigualtats laborals en clau de gènere o els moviments independentistes són temes que tenen damunt la taula. També les vies per fer créixer Europa a través de la innovació i la cultura. Iniciatives com el Parlament Europeu de Joves són tan importants perquè combinen joventut, educació i cultura en el debat democràtic, perquè la cultura i l'educació a la democràcia juguen un paper essencial en la construcció d'una Europa comuna. A més de crear consciència europea, els organitzadors confien que a alguns dels joves se'ls desperti la vocació per convertir-se en eurodiputats.